Estem aquí a l'acampada jove amb els Amics de les Arts, amb l'Eduard i el Ferran. I què espereu del concert d'avui? Esperem molta gent, esperem moltes ganes de festa i esperem que la música no pari i realment és un plaer venir aquí i és la segona vegada que venim. Vam venir quan érem molt jovenets a l'acampada i poder ser aquí ara aquí a l'escenari és un regal. Havíeu vingut ja com a públic a l'acampada? Sí, jo personalment no, però l'Eduard sí, és el que Sí, havíem vingut amb en Joan Enric i estàvem acampats aquí i fèiem allò la teoria d'on estàvem acampats, on era l'escenari, com ho recordàvem i que sí. Què creieu que té l'acampada jove que no tinguin altres festivals? Hosti, jo crec que el fet que es pugui acampar i que hi hagi molta gent jove és una cosa que és vital, no? I aquest esperit i aquesta intenció de fer país que també crec que és molt important. Jo crec que el fet que el fa molt noble i que el fa que tingui un pes és tots els voluntaris que hi ha al voltant de l'acampada, que això li dona una cosa molt maca, no? I jo crec que això és molt noble. Recordeu com va ser el primer cop que vau tocar en un festival? Festival... Home, jo recordo dels primers que vam fer, em sembla que era la Telecogresca, que també era molt bèstia. Recordo que era molt bèstia, d'un escenari que no te l'acabaves, que era molt gran, que veies que et podies moure d'una punta a l'altra i recordo també l'11 de setembre a l'Arc de Triomf, que era molt bèstia perquè érem 4 a dalt, recordo que... No, érem Pol i Ramon, érem 6, Pol i Ramon, i una gentada tremenda. Aquelles coses no oblides mai. Creieu que és important que els músics emergents també tinguin un espai en festivals com aquest? Sí, és evident, vull dir, el músic on es fa és a l'escenari. Pots assajar les hores que vulguis, has d'assajar moltes hores, però una hora d'escenari val per 100 hores d'assaig. És qüestió de pràctica. Sí. L'escenari té moltes taules, molt important. I quins consells donaríeu a grups que estan començant? A grups que estan començant, que estimin molt la feina que fan, que no hi deixin de pensar-hi mai tot el dia i que siguin valents i que quan això és un tren que passa una vegada i que si veuen l'oportunitat no dubtin, que l'agafin i que es tirin de cap i si surt i si no ha sortit doncs que ho tornin a provar amb un altre projecte, però són d'aquelles coses que les has d'agafar al vol i és una mica el que vam fer nosaltres. Vam sentir els 4 que aquell era el nostre moment i allà vam posar tota l'energia perquè sortís. I ara que esteu en plena promoció del disc, voleu dir alguna cosa que espereu? Has d'anunciar els concerts que farem, va, comença! Tenim un mes de juliol fantàstic, ja s'acaba, però encara queden concerts i tenim un mes d'agost encara més ple, i al setembre també n'hi ha, i l'octubre intentarem que n'hi hagi. De fet ja n'hi ha a l'octubre. Esperem que tots els que veieu això algun cop passeu per algun concert nostre i si podem, que ens doneu l'opinió i digueu està bé o no. Hola, som els Amics de les Arts i volíem saludar Titirant per Música.